Montblanc ha triat aquest divendres Dia Mundial de l'Orgull Freak per presentar la quarta edició de Bricània, el festival dedicat al món del Lego que tindrà lloc els dies 16 i 17 de juny. Un any més, la temàtica Star Wars serà la protagonista, amb diorames dedicats a aquesta saga cinematogràfica i també amb diverses activitats. Entre elles, una desfilada d'aquests personatges, els de la pel·lícula, i també una exposició amb aquesta reproducció de R2-D2, l'única al sud d'Europa, avalada per la productora Lucasfilm. Aquesta unitat la vaig construir el 2008, és l'única a dia d'avui homologada al sud d'Europa per Lucasfilm, abans i ara per Disney. És una unitat que vaig construir des de zero, com una teràpia. Entre les novetats de l'edició d'enguany destaca una demostració dels alumnes de les escoles del Camp de Tarragona que participen a la competició de robòtica creada amb Legos. Llavors, l'objectiu principal de la competició és que ells puguin exposar a la comunitat tot l'aprenentatge que han assolit durant aquest any de treball en l'activitat que tenen els seus centres educatius en aquest format de competició. Des de l'organització esperen poder consolidar la fira per poder portar a Montblanc públic al mes de juny, una data que històricament ha estat fluixa pel que fa al nombre de visitants. Una fira que encara no està consolidada i que no està encara prou coneguda arreu, doncs està funcionant molt bé, ens està portant gent que d'altra manera no tindríem el mes de juny aquí a Montblanc. Per tant, nosaltres ho valorem positivament, per això hi seguim apostant i si no passa res, doncs hi seguirem apostant. A banda dels personatges de Star Wars, a Bricània no hi faltaran els diorames fets amb Legos, tallers, una zona de compra, a més d'un concurs de creativitat amb brics. També es podrà veure aquest quadre amb el logotip de Montblanc Medieval fet amb més de 7.000 peces.